Des del poble de Sant Andreu de Barcelona donem la benvinguda a un nou naixement, una nova bèstia de foc, el Griu. Naixia l'any 2022, de la mà de la colla de diables del Mercadal infernal. Però no solament va ser la font d'inspiració, sinó que la van construir amb les seves pròpies mans. Aquí teniu aquesta criatura mitològica, ferotge i perillosa, amb potes i cap d'àliga, urpes esmolades i cua de lledó. Endavant!